Hola, què tal estan? L'any acabarà amb una situació molt semblant a la que hem tingut en els últims dies. Canvia en el sentit que arribaran fronts de ponent, però sense perspectives de pluja, més que d'algun ruixat que puga afectar les comarques de l'interior, bàsicament. Són fronts que arribaran poc actius, que poden deixar alguns ruixats repartits de manera irregular i que avui encara no hem notat el seu efecte perquè, de fet, el vent canviarà a ponent a partir de demà, però avui encara hem comptat amb formació de boires, un ambient tèrbol, boirós, alguna gota que s'ha escapat i, en general, molta nuvolositat arreu de les nostres comarques. La previsió de pluja podem veure com per al llarg de la jornada d'avui ja ve marcada per la típica disposició de ponent, i és que el front afecta sobretot la meitat oest de la península ibèrica, en color roig i taronja, la màxima probabilitat de pluja, i com veuen, en arribar a la zona mediterrània la situació queda més desdibuixada en quant a possibilitat de precipitació. No obstant això, entre esta nit i demà travessa un front que amb una certa activitat podrà deixar algun plogim a les comarques de l'interior, i a més hem de destacar per als pròxims dies l'evolució de les temperatures que tendeixen a baixar de cara a cap d'any. De fet, continuem amb unes màximes, les previstes de les quals a la zona litoral estan al voltant dels 20 graus demà amb l'entrada del vent de ponent a l'àrea litoral, però després tornaran a baixar. Ens referim a les màximes i sobretot a la ciutat de València, on per cap d'any hem de parlar d'un ambient fred. Les temperatures es normalitzaran amb el canvi de l'any. Cap a l'interior tindrem una situació semblant, temperatures amb tendència a anar descendint en els pròxims dies. En el cas d'Utiel podem destacar que els 14 graus que cal esperar entre avui i demà per als pròxims dies baixaran inclús dels 10 les màximes amb el canvi de l'any. Per tant, baixada de les temperatures per acabar l'any i pas de fronts que només deixaran algun ruixat puntual. Avui encara hem tingut boires, núvols abundants i rosades blanques, com han vist, com podran veure en algunes imatges, rosades i rosades blanques que s'han reproduït a les valls i fondalades a causa de la humitat ambiental elevada. Esta situació canvia demà, com els diem, s'acaben les boires i tindrem núvols més bé mitjans i alts que poden deixar alguna precipitació dèbil, però avui teníem boires, com veuran en les següents imatges, a les comarques de l'interior, cas de Casas de Molla, imatge de Paco Monteagudo, i també les comarques centrals, boires a Bocairent o a Alcoi, alguns dels punts en què hem pogut veure la formació de núvols baixos que afectaven les zones més deprimides. Valls i fondalades s'han vist afectades per aquestes boires que s'han desfet. En quant al sol, ha guanyat un poc de força. Imatge d'Alcoi de Paco Tormo, la que veuran a continuació, imatge que també afectava les comarques centrals de la boira a Bocairent. I en general, nuvolositat que ha sigut abundant avui al llarg de la nostra geografia i que podrem seguir a la seqüència d'imatges del satèl·lit Meteosat. El front que està travessant la península ibèrica, si el tenim, la borrasca associada molt potent que està afectant la zona de l'Atlàntic, també les illes britàniques afectades per inundacions al centre i al nord de l'arxipèlag. Hem de dir que aquestes borrasques ens queden molt lluny. Arriba un front que sí que afectarà la meitat oest peninsular, amb pluges dignes de consideració, però no serà així a l'àrea mediterrània, on arribarà el front molt desgastat i que, de fet, com hem explicat, com a molt pot deixar algun ruixat entre esta nit i demà, a primeres hores, preferentment a les comarques de l'interior. Repassem les mínimes de la nit. Cap a Castelló s'han situat al voltant dels 4 graus de Vistabella del Maestrat, a l'Observatori de Sant Joan de Penyagolosa, 6 graus s'han registrat a Morella, 9 graus a Segorbe, la mínima ha sigut de 10 graus a Castelló i a Vinaròs i de 11 a la Vall d'Uixó. Cap al centre teníem unes temperatures que tampoc no han deixat gelades avui massa significatives, perquè les temperatures, els núvols, han ajudat a que no baixaren massa i continuen per damunt dels valors propis de l'època. 5 graus positius a Utiel, 9 a Xelva, 8 a Anna, 6 a Jalance, altres temperatures mínimes de la jornada, 11 a Gandia i 12 a la ciutat de València. I cap al sud teníem uns valors que s'han situat al voltant dels 6 graus positius d'Alcoi, els 11 d'Alacant, 10 de Novelda, mentre que a Elx, Torrevieja i Benidorm s'han registrat o han arribat els termòmetres a baixar fins als 12 graus. I el mapa isobàric previst per a demà al migdia, què podem dir? La situació estarà afectada, en el cas de la península ibèrica, per aquestes potents borrasques que afecten l'Atlàntic, però diguem que de manera tangencial. Hem de dir que el més significatiu serà l'entrada de vents de ponent, i tot i que els fronts travessen la península ibèrica, el que és l'àrea mediterrània, deixaran molt poca precipitació. Contem amb aquest canvi de vent a ponent, que de fet serà més amestralat cap a les comarques del nord i que arribarà a tenir certa força. És la mateixa situació que cal esperar per als dies que queden de l'any, una situació de passos successius de fronts de ponent que poden deixar algun ruixat puntual cap a les zones de l'interior. Avui contem encara amb un ambient tèrbol en tota la façana litoral, també a poqueta nit, però a últimes hores arriba aquest front i podrà deixar algun ruixat puntual, especialment cap a les comarques de l'interior. Les temperatures encara no canvien massa, amb aquest vent o circulació en superfície de mitjorn que impedeix que les temperatures baixen excessivament, tot i l'ambient humit que avui sí que hem tingut. Demà notarem el canvi amb el vent aponentat, que serà de mestral cap a les comarques del nord. A primeres hores podrem tindre algun ruixat a la zona interior, al terç nord, i en general núvols
que aniran esvaint-se a mesura que avança la jornada. El ponent agranarà els núvols i tindrem una baixada de les temperatures mínimes, mentre que les màximes poden pujar a les comarques litorals. Ambient més càlid, per tant, per a demà. I per als últims dies de l'any, pas constant de núvols, fronts que travessaran el territori, que arribaran amb més activitat, sobretot dijous i el dia de Cap d'Any, però que pensem que només podran deixar algun ruixat puntual a les zones de l'interior. El vent de llebeig o de ponent farà que les temperatures es mantinguin relativament càlides a la zona litoral, però el divendres, el dia de Cap d'Any, és molt fàcil que les temperatures baixen de manera generalitzada, tant mínimes com màximes, i tinguem un ambient prou més fresc que en els dies anteriors. Es deixem, com sempre, amb una selecció d'imatges de l'eixida del sol primer, amb els núvols que hem pogut distingir arreu de les nostres comarques, i recordem que poden enviar-ne més a l'adreça que veuen, oratge@tvmediterraneo.es.